Bé, jo com a director, millor dit, president de la Fundació Domènech i Montaner, tinc que dir que aquest acte és el primer d'una sèrie d'actes de l'any Domènech i Montaner que hem planejat i hem preparat en equip amb la Fundació de Sant Pau, fundació que des del primer dia ens va acollir, és a dir, la Fundació Domènech i Montaner té la seva seu en un dels pavellons de Domènech i Montaner, concretament amb el de cirurgia aquí a Sant Pau, i per tant és com si fos casa nostra, i amb la Fundació estem treballant amb una sèrie de programes i de coneixements que es donaran al llarg de l'any Domènech. L'explicació d'aquesta mena de misteri de domènecs, que n'hi ha bastants, és molt senzilla. Amb motiu de l'any Domènech, jo vaig començar a escriure una segona biografia, que és aquesta que fa pocs dies que ha sortit, i en aquesta biografia va sortir un tema que jo no hi estava molt avesat, un tema urbanístic, i el Lluís, com que s'ha dedicat més a l'especialitat d'urbanisme i, a més, està ocupant-se del tema de l'estació de la Sagrera, va dir, home, a mi aquest tema m'interessa, total, que va començar a investigar-lo i d'això se'n va fer un treball, una mena de minitesi, que està incorporat en el llibre com a epíleg del llibre. I això ha donat lloc a una sèrie de comentaris i de situacions que avui es materialitzen en aquest primer diàleg. O sigui que el diàleg que hi haurà avui no és amb jo com a Domènech, sinó amb aquest senyor Domènech aquí al costat, que té com a partner el senyor Joan Busquets, doctor i catedràtic de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona i també catedràtic de la Universitat de Harvard. D'alguna manera, el Lluís ha sigut alumne del Joan Busquets, el Joan Busquets ha sigut company, és a dir, tot això està molt relacionat i, per tant, confio que ells expliquin el tema, que per això també l'hem triat, afecta molt a l'Hospital de Sant Pau. Es tracta de parlar sobre l'Avinguda Gaudí, que ha esdevingut una mena de misteri urbanístic que ells estan intentant desvetllar. Tenen la paraula. Bona tarda. A l'epíleg aquest del llibre que va escriure el meu pare, la veritat és que, igual que aquest llibre, que és una biografia, una segona biografia, el que pretén és una mica caracteritzar el personatge des d'una visió especial, sobretot diferent d'una biografia clàssica, que és la primera que va fer el meu pare. En aquest sentit, s'han buscat diferents episodis significatius i un d'ells era aquest de l'Avinguda Gaudí i aquest episodi ens permet, diguem-ne, veure una dimensió que potser del Domènech s'ha estudiat menys, que és la seva dimensió urbana-urbanística, diguem-ne. És a dir, la dimensió d'una escala més gran o com es relacionava la seva manera de fer amb aquesta dimensió més gran. Jo la veritat és que no em dedico a l'acadèmia, em dedico a fer projectes urbans de gran escala, com va ser el de l'Avinguda, el de l'Hospital de Sant Pau i l'Avinguda Gaudí en conseqüència, i per tant parlaré d'això. El Joan, quan vulgui, i al final dels capítols que aniré fent jo, anirà fent els seus comentaris o la seva explicació, diguem-ne, més des del punt de vista acadèmic. Això passa per aquí. Per passar la diapositiva. Quin botó és? El mando? Aquí. Bueno, la veritat és que, tal com comentava un professor i un amic també de la família,
el Manuel Solà Morales, citava el Johan Cruyff i deia: el bon jugador ha de tenir dues visions a la vegada. En primer lloc, ha de tenir clara la posició al camp i, en segon lloc, a la distància curta, ha de saber resoldre amb un gest el doble d'idees que resol el contrari. Ha de saber deslligar la mirada del joc de cames i de pilota. En aquest sentit, tots hem vist el Messi jugant sense mirar a on estan els altres jugadors, però sempre al seu cap. Té al cap els altres jugadors, però si els ha de passar, i té la porteria al cap, i quan xuta no mira la porteria. En aquest sentit, l'analogia és que Domènec Montaner tenia al cap tota la ciutat, i ho veurem en aquesta reflexió, i també feia el joc de cames i aquest joc de la jugada curta, que l'estem veient aquí, diguem-ne, arribava fins al detall de l'últim mosaic i de l'últim element de l'edifici. Ara, per entrar, no us llegiré tota aquesta cronologia, que l'he deixat posada perquè la tinguéssiu, però és una mica per posar en context el segle o els 70 i escaig anys que va viure Domènec, que són uns anys importantíssims, diguem-ne, i ell va participar en molts dels episodis, com veurem a la conferència. Neix el 1849, no ho llegeixo tot, però sí que, molt important, el 1860 s'aprova el Pla Cerdà. El 1879, Lluís Domènec Montaner escriu un text fonamental que el seguirem en aquesta conferència, que és la Reforma de Barcelona, i el 1883 Antoni Gaudí ja es fa càrrec de la Sagrada Família. És a dir, tot això està ja passen moltes coses a la vegada. Altres episodis que explicarem, però el següent que explico és el 1905, Leon Josselí guanya el concurs del Pla d'Enllaços de Barcelona, i és aquí on es genera, on comença a aparèixer la idea de les avingudes, que Joan explicarà més acadèmicament després, i en paral·lel a aquest pla d'enllaços es comença a construir l'Hospital de Sant Pau. Per tant, són coses que van passant totes a la vegada. I el 1917 aquest pla modificat amb l'Avinguda Gaudí s'aprova i el 1923 mor Lluís Domènec Montaner. Per tant, i mentrestant veurem Haussmann està fent París, Garnier està fent l'òpera, etc. Avancem més. Llavors, si mirem a Google, cerquem a Google la paraula Barcelona, el que veurem és que ens apareixerà sota el nom de la ciutat, sobre el plano de la ciutat, la Sagrada Família al mig. En aquest sentit, es compleix la predicció de Gaudí, que ell mateix ho deia. A la Sagrada Família tot és providencial. El seu emplaçament es troba al centre de la ciutat i del Pla de Barcelona, i a la mateixa distància del Temple al mar i a la muntanya, a Sants i a Sant Andreu, i als rius Besòs i Llobregat. Evidentment, era molt ambiciós, no sabia segurament que això arribaria tan lluny, diguem-ne, però, evidentment, la marca Barcelona està associada a Gaudí. També està associada a l'Eixample, també el veiem en aquest plano, no? També el veiem directament en aquest plano. Si passem a la següent diapositiva, ens apropem amb zoom i veiem la Sagrada Família, veiem l'Hospital de Sant Pau amb els pavellons posats en la direcció nord-sud. Aquest tema és molt important, és a dir, l'orientació nord-sud, no l'orientació girada, que després explicarem que va fer Cerdà, i veiem l'Avinguda Gaudí formant una figura heràldica que segurament hagués agradat molt a Domènec i Montaner. Ara comencem el primer capítol, que quan s'acabi el Joan el revelarà, diguem-ne, que és construint el buit urbà. Hem de saber que quan Domènec estava a punt de començar l'Hospital de Sant Pau, la Sagrada Família ja feia anys que s'estava construint, però el Pla de Barcelona era un buit, era un gran buit. Era un gran buit i, per tant, la manera de situar-se en aquest buit era un tema complicadíssim. En aquest sentit, i anirem veient al llarg de la conferència,
la manera de situar-se sobre aquest buit tenen diferents maneres Gaudí de Domènech. Sí que és veritat que quan Domènech es va posar a projectar l'hospital ja sabia que el Sagrada Família, ja veia que el Sagrada Família s'estava construint i ja veia, diguem-ne, es feia càrrec del que estava passant allà. Ja sabia el que estava passant allà. Hi havia algú que estava fent una cosa espectacular. Evidentment, ell també coneixia Gaudí, l'havia tingut d'alumne, inclús l'havia lloat en algun text parlant de Gaudí, el futur arquitecte de la Sagrada Família. Per tant, ell ja era conscient, ja s'estava construint l'absis, ja hi havia aquests pinacles en construcció, era conscient del que estava passant allà i sabia que estava passant alguna cosa molt important. Aquest és el plano d'aquells moments, just abans de començar-se a construir l'hospital. La Sagrada Família ja hi és. Veurem aquí, això és la Sagrada Família. Això és la zona de l'hospital. Encara l'Eixample no estava, en els dibuixos de Cerdà no estava ni projectat en aquesta zona, o estava en alguns, havia aparegut, però no estava definit. I, per tant, Domènech s'enfrontava a un buit, encara que aquí veiem les línies de Cerdà són línies imaginàries. Evidentment, només hi havia construït el que és negre, no? Ens apropem ja, això és un plano que ve de l'arxiu de l'hospital, que ens han proporcionat des de l'arxiu de l'hospital. És un plano fantàstic on es veu la implantació, que sembla quasi com si fos un animal implantat sobre el terreny, sobre una tela d'aranya de l'hospital. Sobre la topografia es veu dibuixat suaument la trama Cerdà i el Camp de l'Arpa. És que com està allà? Vale, perdó. Ara funciona? Sí. Aquí ja és el primer moment que veiem el famós gir de l'hospital, aquest gir de 45 graus que s'ha explicat molts cops com un gir purament funcional per anar a buscar la il·luminació millor, per anar a buscar l'orientació sur, que aquests pavellons tinguessin una façana, que són pavellons d'una sola crugia, que tinguessin una façana sur que pogués a l'hivern estar ben il·luminada i una façana nord que a l'estiu pogués ser fresca, etc. Però aquest gir, evidentment, anava més enllà. No era només un gir purament funcional. Era un gir que, per una banda, Domènech sabia el que estava passant unes manzans més avall, que era la construcció de la Sagrada Família, i també Domènech tenia molt clar la importància de la ciutat antiga i inclús ell hi havia treballat i havia fet moltes reflexions respecte a la ciutat antiga. Aquí veiem la Sagrada Família i a l'hospital, una mica a la mateixa escala, aquestes 9 illes, una mica per comparar-ho. Tenim referències que a Gaudí també li hagués agradat posar la Sagrada Família en direcció nord-sud, est-oest, com és, diguem-ne, com es col·loquen en molts casos les esglésies. Però es va trobar que ja la cripta de l'església ja estava feta, que és això més blau, per Francesc de Paula Villar, que era el primer arquitecte de la Sagrada Família, que va fer els fonaments. Llavors, en aquest sentit, Gaudí no va poder construir-la amb l'orientació que Domènech sí que va fer. També veurem que al llarg de l'exposició que Gaudí va lluitar constantment contra el solar. És a dir, tenia un solar en principi que era una sola manzana, però és una lluita que dura fins avui en dia. Avui en dia encara les places al voltant de la Sagrada Família no estan definides, encara hi ha discussions, si aquesta escala i aquest pas ha d'existir donant cap a la diagonal. Per tant, el solar de Gaudí mai ha estat definit. També és veritat que ell
treballava d'una altra manera, inclús després veurem que ell mateix, perquè es veiés la Sagrada Família, proposava esventrar una sèrie de mansanes del voltant. En canvi, Domènec, d'una altra manera, Gaudí, genial, Domènec, boníssim arquitecte, el que feia era intentar encaixar-se dintre el Pla Cerdà, però singularitzar la seva illa, la seva macromansana, que dèiem amb el Joan, li direm macromansana per no confondre conceptes. Aquesta macromansana, d'alguna manera, ell es situa, s'encaixa perfectament en Cerdà, per tant, jo desmenteixo, i no sé si té gaire valor la meva veu, però que Domènec considerava que Cerdà era molt bon urbanista, inclús en els seus textos parla de l'il·lustre autor de l'Eixample, encara que s'ha volgut confrontar. Jo crec que no és així, al revés. Aquest hospital el que demostra és que t'encaixes amb Cerdà i li treus més partit del que té, inclús el millores, diguem-ne. El millores perquè hi afegeixes una capa més, la capa aquesta que després veurem que a través del text aquest de la Reforma, a través de Puig i Cadafalch en la seva feina a l'Ajuntament i a través de Joscelí, aquestes radials, aquestes diagonals que s'orienten i que li donen jerarquia i li donen dinamisme al Pla Cerdà, el Domènec ja les havia anunciat, diguem-ne. En aquest sentit, evidentment, sempre tindrem el dubte perquè no podem assegurar, encara que potser rebuscant a l'arxiu podríem trobar més dades, que l'Avinguda Gaudí no es pot atribuir a Domènec perquè els primers dibuixos són de Ferran Romeu, però quasi estem segurs que Domènec ja hi pensava. Amb aquesta, sobretot a l'edifici d'administració per on hem entrat, ja ho delata, diguem-ne, que està orientadíssim cap al d'això. Aquí hem representat sobre el plànol d'emplaçament que va fer Domènec per l'hospital, hem representat amb una ratlla blava més fosca l'Avinguda Gaudí i amb una ratlla més clara aquesta radial que es dirigeix cap al centre de Barcelona i va parar a el que el Domènec deia l'acròpolis de Barcelona, que era els edificis principals, la catedral, el Palau de la Generalitat i fins i tot les columnes del Temple d'August que ara estan al centre excursionista. En aquest sentit, aquest eix ja s'enfocava cap al centre de la ciutat. Aquest plànol ja ens parla una mica de tota aquesta temàtica del gir respecte a Barcelona, l'orientació de Barcelona. Això és un tema que en urbanística es parla molt, és a dir, els geògrafs orienten les ciutats i el territori nord-sud normalment. A Barcelona, Cerdà ens ha portat a orientar a 45 graus. Aquí hi ha una representació feta per uns arqueòlegs i geògrafs de la possible implantació dels romans, de les centuriacions de l'Àger de Barcino, és a dir, dels terrenys agrícoles de Barcelona, que ja tenia una certa quadrícula molt semblant a la del Cerdà, ho veurem després. Aquí és això que us deia, ara estem orientats nord-sud, i aquí l'hem superposat sobre el plànol topogràfic que va fer Cerdà abans de fer l'Eixample. Aquí ja veiem que els camins, que després en parlarem, els camins romans que portaven al centre de la ciutat, que portaven a la Barcino, al Mons Taber, aquests camins molts s'han mantingut i després Domènec en parla. Aquests camins en el topogràfic hi apareixen. Això és el topogràfic de Cerdà que va fer i que després va servir per fer el Pla de l'Eixample. I si seguim, això és ja el Pla de l'Eixample de Cerdà. Aquí hem vist que, en bona part, molts d'aquests camins s'han perdut. Estan dibuixats a sota, però en la trama de la ciutat no estan representats, no travessen illes, i això és el que en algun moment
Domènech va trobar a faltar. En el text, que després comentarem una mica més, Domènech diu: en la qüestió de la reforma, referint-se a la reforma de Ciutat Vella, hi lluiten dos sistemes, el d'irradiació i el de quadrícula pura de l'Eixample. Domènech, i ho veurem després, parlava, diguem-ne, que el sistema radial es combinava perfectament amb el sistema quadricular. Inclús els romans, i veurem en els dibuixos, ja havien parlat del sistema quadricular per la implantació agrícola. Evidentment, el sistema quadricular aquest, girat 45 graus o al voltant de 45 graus, l'origen és la topografia de la ciutat. És a dir, Barcelona, la pendent de Barcelona, els romans ja s'hi van posar perpendicularment i paral·lelament, i Cerdà, evidentment, com a bon enginyer, s'hi va posar en aquestes direccions. Cerdà encara ho va afinar més i s'hi va posar justament a 45 graus del nord-sud. I en aquest sentit, la implantació sobre Barcelona de Cerdà, que això el Joan ho ha estudiat molt, és paradigmàtica perquè no és una implantació casual, sinó que hi ha molts elements que fan pensar en qüestions molt científiques, diguem-ne. És a dir, la ubicació inclús de la Gran Via, la mida de les mansanes, hi ha tota una sèrie de coses que s'han estudiat molt i que... Llavors aquí, això és en el concurs del Pla d'Enllaços que va guanyar Josselí i que va obrir la via a totes les avingudes aquestes de les que estem parlant, i van participar altres arquitectes. Un d'ells va ser Ferran Romeu. Ferran Romeu era com l'arquitecte local i va ser el primer, això casualment a través d'un fil de Twitter ho vaig llegir, i va ser això una mica l'origen d'aquesta conferència i d'aquest epíleg, va ser el primer en dibuixar aquesta diagonal. Però sabem que Ferran Romeu era col·lega i havia treballat amb Domènech i Muntaner, va treballar a l'obertura de la Gran Via, inclús va projectar una plaça davant del Palau de la Música, és a dir, seguint les ensenyances del mestre, i evidentment també és molt probable, i quan van passar a fer el Pla Josselí, que també parlés amb Gaudí. Al voltant de la Sagrada Família va fer com una estrella, una place de l'Étoile, diguem-ne, una mica a la francesa, que després va ser una discussió important amb Gaudí, encara que Gaudí també volia fer una estrella, però tenia una altra visió. El que sí que també tenim la sospita és que Domènech mai va dibuixar l'Avinguda Gaudí una mica per aquelles coses dels egos, de dir, per què he de fer jo una avinguda per unir-me a la Sagrada Família? Ja apareixerà aquestes coses tan sutils del que se sap que ja té oberta la via i que per A o per B ho deixa per més endavant. Això és el pla reforç de Josselí, i aquí ja veiem l'Avinguda Gaudí arribant a la Sagrada Família. Aquí veiem ja un motiu, diguem-ne, Beaux-Arts, que l'arquitecte Josselí va composar, que tampoc va agradar a Gaudí, però sí que aquests dibuixos ja implantaven, ja tenien clar que l'Avinguda Gaudí es faria. Això era al voltant d'això, 1905, encara que aquest pla és de 1911, en els dibuixos, en les entregues del projecte de 1905-1907 ja hi apareixia. Si ens anem apropant, veurem que en el Pla Josselí, aquesta entrega de 1907, ja hi havia aquest dibuix, això que us deia, Beaux-Arts, aquesta simetria, aquesta cosa tan parisina i haussmanniana d'aquests carrers diagonals que s'hi apropaven, i
sabem que Joscelí va estar discutint amb amb Gaudí l'obertura d'aquests carrers, però Gaudí no estava content amb el que estava dibuixant Joscelí. Gaudí volia que el temple es veiés completament des de les cantonades de les obertures. I va fer aquest plànol en el que allà no es llegeix, però deia aquest dibuix de Joscelí el que fa és mutilar les vistes a la Sagrada Família. És a dir, no li anava bé, no es veia prou la Sagrada Família, no? En aquest sentit, el que va fer Gaudí, proposar, encara que al final no li van acceptar, era això, era buscar la manera que des d'uns certs punts hi haguessin unes vistes completes de tot el temple. I en aquest sentit proposava, d'alguna manera, esventrar unes quantes mansanes de l'Eixample. En aquest sentit, això és com és asimètric del que feia Domènech, que Domènech el que feia era al revés, a buscar-se el solar, que després veurem com ho feia, formar un solar per fer un edifici totalment lligat a les trames de l'Eixample i després a dintre generar aquest moviment, aquesta diagonal. Aquí veiem una mica també plànols de l'arxiu, com va començar Domènech a dibuixar l'hospital. Aquí encara no tenia les mansanes de l'Eixample que volia, però va començar a dibuixar. Evidentment, això hauria sigut un mal projecte, però es va dedicar amb l'Hospital de Sant Pau i amb l'Hospital de la Santa Creu a discutir amb els marmessors i amb Pau Gil la manera de poder aconseguir un solar quadrat i va aconseguir un solar perfecte, simètric de 3x3 mansanes, un solar que després, evidentment, li va ajudar a reblar aquesta configuració tan bona diagonal. Encara que sí que és veritat que en aquest dibuix ja treballava sobre la diagonal. Per explicar una mica que Domènech ja pensava en l'Avinguda Gaudí, ens podem referir al projecte de les institucions provincials que va guanyar amb Vila-seca uns anys abans, que no es va construir mai, però allà ja hi havia un carrer, que era el carrer Girona, que quan arribava a l'edifici feia un entrant, un espai còncau, i per tant la sensibilitat de l'arribada d'un carrer es manifestava a l'edifici. Quan mirem l'Hospital de Sant Pau, evidentment, per analogia, hi havia d'haver la idea que hi hagués un carrer. Potser sí que era fer una plaça, però fer un carrer era el que tocava en un cas com aquest. D'alguna manera, el que hem vist, el que sabem que feia Gaudí és que ell el projecte, i en aquest sentit parlem de que no tenia solar, Gaudí anava construint el projecte a mida que el anava pensant. És a dir, no tenia un projecte sencer, o es diu que no tenia un projecte sencer, no sabem si el tenia al cap, no s'han trobat plànols sencers, i Gaudí treballava com un escultor, és a dir, anava modelant l'edifici i tampoc sabrem si no donar el projecte sencer era una estratègia perquè els que pagaven no sapiguessin el que havien de pagar, perquè, evidentment, això va sortir molt més car del que havia de sortir, però ell mateix, Gaudí, deia que el seu client no tenia pressa. I en aquest sentit, ell es confrontava, diguem-ne, amb la seva visió molt creient. Inclús parlava que la mà de l'home no pot superar la mà de Déu, però ell, el seu edifici, segueix sent el més alt de Barcelona i arriba a l'alçada de Montjuïc, els 172,5 metres. En aquest sentit, l'ambició de Gaudí no tenia un control urbà, sinó no estava controlada per l'urbanisme, sinó que era una visió purament arquitectònica. En canvi, Domènech fa aquest solar, munta aquest solar i, per tant, controla el projecte a partir de situar-se urbanísticament.
Ara aquí passem al Joan una part del seu PowerPoint, els anirem alternant. Perdó. Seguint amb el tema del buit, que segurament jo crec que és un element fonamental per entendre aquest misteri de l'avinguda. Veurem avui com a conclusió que l'avinguda Gaudí finalment és l'única avinguda que té a Barcelona. Per tant, és un element. Altres es diuen avingudes, però són retalls, són camins antics que hi havia, però projectada com a tal i només hi va aquesta. Em sembla que això és una conclusió, diguéssim, de l'estudi que el Lluís ha fet, que és molt clara, perquè és l'única que va del lloc A al lloc B. Diguéssim, per tant, ensenya dos monuments i els posa en relació amb una distància relativament curta. El que tenia Barcelona era tota una història pendent sempre d'aquesta tradició d'unes avingudes enteses, que és el que podem a l'esquerra, que era el pla famós Rovira i Tries, el qual, en el fons, feia unes avingudes que anaven del centre en els diferents nuclis exteriors, el que diríem els municipis de fora que després seran integrats a Barcelona. Per tant, un eix que va a Gràcia, un altre que mira cap a Sant Andreu, per tant, aquesta visió. Enfront d'això hi havia l'altra visió. Podem veure el Cerdà a la dreta, que són, en el fons, dues maneres d'entendre la ciutat i l'urbanisme i el futur de la ciutat d'una manera diferent. Per tant, aquesta idea de les avingudes no va triomfar mai, que potser és el que en aquell moment en Rovira proposava, sinó que va triomfar a Barcelona aquesta enorme abstracció, el poder de l'abstracció que tenia en Cerdà. Per tant, aquesta idea de pensar que el territori, si mirem a dalt veiem números i a la dreta veiem lletres, per tant, que tota la ciutat es podia reconduir en un sistema binari i una manzana era la B12, perquè era on aquests dos elements. Per tant, un sistema tremendament racional i tremendament potent a la vegada, que és el que també en el fons finalment veiem en l'arquitectura de Lluís Domènech i Muntaner, que és l'enorme racionalitat que té l'arquitectura. No ens fixem després la decoració dels elements que hi ha entre, però respon. Qui mira el Palau de la Música és un edifici superracional. Per tant, no hi ha res imprevisible. Hi ha uns elements que l'adornen, que el fan més valuós, que demostren les tècniques, la riquesa de les tècniques. I això és una cosa que jo crec que estava immanent ja amb aquesta manera de pensar que el Cerdà ja va posar sobre la taula. Per tant, el Cerdà té aquest esquema binari i té uns eixos territorials. Aquí em sembla que és la qüestió que no hem d'oblidar. És a dir, per al Cerdà, aquestes peces són eixos territorials, no són avingudes. Avui dia n'hi diem l'avinguda diagonal, però per ell era com el Llobregat entrava i arribava fins al Besòs. Per tant, eren visions, en aquest sentit, totalment diferents. Per tant, quan contrastem això i veiem el que fa el Cerdà i la situació de com era el Pla de Barcelona, que és la situació a l'esquerra, és quan ens donem compte de l'enorme força i de l'enorme capacitat que va tenir aquest projectista en aquest moment. Una realitat que era aquesta. Això és la imatge que podem tenir quan ens mirem des de Gràcia, ens mirem enrere com era la ciutat vella, que estava tancada, amurallada, i hi havia un espai totalment enorme, buit. Per tant, això que el Lluís deia abans, com es pot urbanitzar el buit? Com es pot construir aquest buit, que és enorme, gigantesc? I, per tant, que era un buit que sempre en totes les accions, això és l'obertura de la Gran Via, podem veure el gran desencís d'imaginar com podem estar fent un element tan rigorós, tan abstracte com el Cerdà ens proposava, i a la vegada no hi havia res, no hi ha cap peça d'arquitectura. Hi ha unes xemeneies al fons que demostren algunes activitats industrials a les afores, però la por al buit que podia haver avui dia no la tenim aquesta, perquè estem acostumats que la ciutat està feta i si hi ha un buit s'omple o apareix un altre edifici, però aquesta sensació que s'està construint en el buit és algo dramàtic. I això es realitza sobretot
quan contrastem com era la realitat d'aquest buit. Era una realitat on hi havia uns rierols d'aigua, on hi havia unes propietats, hi havia uns camins, unes carreteres. Per tant, tot això no té res a veure amb el que el Cerdà proposava. Per tant, el Cerdà no seguia aquella realitat, tenia una idea més enllà d'aquesta realitat i crec que aquest contrast és probablement el que encara avui dia veiem, quan veiem aquestes mateixes línies posades en la ciutat actual. I resulta que dins de moltes manzanes, si tots tenim aquesta experiència, dins de les manzanes a vegades hi ha unes línies obliqües, trencades, que són línies que es poden explicar només des de la lògica d'aquests elements, que quan les mirem són així. Les manzanes de Barcelona són molt rigoroses de fora. La pell de fora és rigorosament feta, és altra vegada, és com el Domènec, ben precisa. A dins hi ha una complexitat que és la complexitat de com l'aigua passava, de com era la propietat, de com els edificis es van anar fent, que seria qualsevol d'aquests fragments que veiem aquí. La primera idea que jo crec que el Lluís posava sobre la taula, que volíem és dir que aquesta idea de buit és una idea molt important. Quan imaginem tant com Gaudí o Domènec es plantejaven fer aquest conjunt, o el Gaudí feia la seva Sagrada Família, eren com objectes que estaven penjats en el buit, que no hi havia cap element fort. Per tant, segurament aquesta idea d'avinguda era una cosa que va caure sola perquè era necessària que aquests dos edificis amb un buit tinguessin un element de connexió que era aquest carrer que avui dia tenim, que és un carrer diagonal amb una altra forma. Probablement això, si tu vols seguir. Un sistema una mica especial d'anar canviant un PowerPoint amb l'altre. Sí. Però ara passem del buit a les avingudes. Per tant, aquesta idea de dir en aquest buit hi haurà un sistema que probablement permetrà que aquests objectes es relacionin. I és el que ara en Lluís posarà una mica de llum. A veure. Com us he dit abans, el 1879 el Domènec Montaner va escriure aquest text de la Reforma de Barcelona. Era un text, era molt jove, tenia al voltant de 30 anys. Un any abans havia escrit el seu text fonamental, En busca d'una arquitectura nacional. Però en aquest text era una mica una reflexió sobre l'urbanisme de Barcelona o l'urbanisme com s'hauria de fer. I és una reflexió que té dos cares. Té una cara que podem dir estrictament de la reforma i del problema principal que tenia en aquell moment la ciutat, que era el casc antic, que era un casc antic insalubre, col·lapsat, que tenia molts problemes. I Domènec, respecte a aquest casc antic, fa una reflexió molt interessant perquè en aquell moment s'estava plantejant d'obrir les vies que havia projectat Cerdà, les vies A, B i C, aquestes tres vies. S'està començant a pensar en obrir-les, però hi havia moviments, el Pla Baixeres, que volia fer una actuació encara més dura sobre la ciutat, segurament més racional, perquè era un promotor, Baixeres, i per tant volia fer bastant tàbula rasa. En aquest sentit, Domènec el que deia és, a veure, les vies de Cerdà, i aquí tornem a dir el Lloa, estan molt bé, creiem que s'han d'obrir. És a dir, s'ha de reconèixer la necessitat i la bona col·locació de les tres vies. Això ho diu en el text. Però, i per confrontar amb el run-run que hi havia en aquell moment, perquè sí que és veritat, i això potser passa més que ara, hi havia tots uns moviments per projectar Ciutat Vella impressionants. És a dir, hi havia molta efervescència intel·lectual al voltant de què s'havia de fer Ciutat Vella. En aquest sentit, el que volia fer a Baixeres, que era, ara no ho ensenyarem, però era obrir molts carrers rectes per la ciutat, Domènec va dir, escolta, si ja tenim molts carrers que venen de les antigues carreteres romanes, per què no
els aprofitem, ens porten tots a llocs que ens interessen, ens porten tots, diguem-ne, fan una radialitat que completen, diguem-ne, els carrers de Cerdà i, a més, ell deia, a Barcelona, a Ciutat Vella, podríem gaudir d'un sistema, el sistema quadricular que tenien els romans o que venia dels romans, que es dibuixa una mica en aquestes zones d'aquí, a la pròpia configuració de petit gra, podríem complementar-ho amb el sistema aquest de diagonals, aquestes radials, el que proposava ell era fer-les més amples, evidentment unes operacions una mica més costoses, però no tan costoses com obrir carrers de nou. Proposava que amb això ja tindríem uns eixos molt importants que portarien d'un lloc a un altre, sobretot cap al centre, i després, evidentment, el segon nivell de quadrícula, que és el nivell de quadrícula de Cerdà. És el que ell deia el sistema radial quadricular. Per tant, si seguim aquest sistema i ara sortim de Ciutat Vella, sortim del ple, d'aquest ple de Ciutat Vella, que el que s'havia de fer era buidar en aquell moment, passem al buit, aquest buit que dèiem dels terrenys que serien el futur d'Eixample, que s'ha d'omplir. És a dir, hi ha aquest doble joc de buit i ple, i en aquest sentit el que proposava Domènech era recuperar d'alguna manera els carrers aquests romans amb unes directrius molt més segurament, aquí les hem dibuixat tal qual són, refetes en alguns casos. També ell parlava de buscar que aquestes directrius i aquests carrers portessin a angles, que portessin a edificis monumentals en la trobada, en les confluències de carrers, i buscava tot un raonament també lligat amb el que estava passant a París en aquell moment amb Haussmann. Però sí que, i aquí és el que ens deia en el text, diu, l'il·lustrador del Plan d'Ensanche, il·lustra, creiem, diu, una via general deu conduir d'un centre d'activitat a un altre, i l'Ensanche, i aquí el critica, ha tallat aquestes artèries a la sortida de Ciutat Vella. Hauríem de veure si existeix alguna raó per rompre-les i creiem fermament que no. Lo sistema vell, a pesar de sos defectes, combinant entre si els seus radis, estableix diagonals de la ciutat de tal manera que quasi sempre se pot anar d'un punt qualsevol a un altre. Aquí tenim l'Eixample i aquí, diguem-ne, hem tornat a representar aquestes radials sobre les quals, al final, l'Avinguda Gaudí i aquesta possible perllongació cap al centre és la manifestació més neta, això que deia el Joan. És a dir, aquesta és l'avinguda, diguem-ne. En aquest sentit, és simptomàtic que l'Avinguda Gaudí sigui de les poques traces d'aquest futur pla Josselí, diguem-ne, que al final segurament era una de les que tenia més raó de ser. Les altres, veurem després, el pla Josselí és molt interessant, però era un trinxat, d'alguna manera, que segurament només es va fer en els punts on realment era necessari, i aquest era un dels punts necessaris. Veiem amb el plano del Domènech. I ara passem un altre cop al Joan. Gràcies. Seguint amb això, diríem que el concepte pròpiament modern d'avinguda, que és el que farà llavors, segurament sí que l'hem de reconèixer i l'hem d'apropiar en la figura del Josselí i tota aquesta història. Josselí, quan arriba a Barcelona, no era aquesta la imatge, però podem veure des d'aquesta visió l'avinguda aquesta que abans dèiem polèmicament que és l'única avinguda perquè va d'un monument a un altre. El Josselí és un arquitecte
quan arriba aquí, que just ha fet els estudis, ha fet el Prix de Rome, que era una de les beques més apreciades a Europa, diguéssim, i llavors s'entera que hi havia el concurs de Barcelona. No tenia apenas 30 anys. És tolosà, és de Tolosa, però havia fet la carrera a París, com era natural, i el seu projecte més important ha sigut el de Barcelona. Després ell farà un projecte d'extensió de Toulouse, que conec molt bé, i que el farà en els anys 30, que no va tenir mai cap èxit ni cap fortuna. Però és un projecte que se situa, és un personatge que es situa ja en una altra manera de veure la ciutat i l'urbanisme, que és la idea que l'urbanisme és un objecte científic, que ha d'haver una base. En aquest sentit, retroba alguna del que eren els estudis previs que havia fet el Cerdà, però que involucra a moltes altres disciplines, sobretot els sociòlegs, els historiadors. Per tant, en aquest sentit, és un urbanisme més il·lustrat, amb més capacitat, amb més riquesa, però segurament amb menys claredat de la que el Cerdà va actuar a Barcelona. Aquesta és una de les imatges més potents, on podem veure que segurament el gran embolic que va tenir, i encara avui dia Barcelona té pendent aquest, és la qüestió dels trens, com els trens passen per la ciutat. Llavors, segurament, si ens fixem, era totalment contraposat a la idea de l'Avinguda Gaudí, perquè en el fons aquest tren que passa per aquí faria el tall entre el que és la Sagrada Família i l'hospital. Per tant, en aquest sentit, després el tren agafa per criteris més pràctics l'adreça del que serà Aragó, diguéssim, i per tant s'abandona aquesta idea, però ens quedarà sobretot d'ell tot aquest llenguatge de l'avinguda dient que ell l'havia après i l'havia estudiat a fons a París, sempre el que fa l'Haussmann a París, amb els seus arquitectes i els seus paisatgistes, sobretot relacionar punts importants de la ciutat. Si hi ha una estació, per tant, el parví de l'estació es podrà relacionar amb l'òpera i llavors això donarà lloc a una avinguda i una altra, i d'aquesta manera articularan la forma de la ciutat. Volguem dir que quan caminem per una avinguda tenim una relació que és un espai privilegiat perquè hi ha uns monuments darrere o al davant que ens apoyen en aquell caminar. Jo crec que aquesta és la idea, en el fons, francesa, sobretot parisina, que ell va tractar d'aplicar amb molta claredat a Barcelona. Quan fem aquest exercici a Barcelona i diem fem el que és el Cerdà amb aquell sistema binari i traiem les altres línies, les línies obliqües, és on veiem els grans eixos territorials, això que anirem abans, la Gran Via, la Meridiana, la Diagonal sobretot, i altres eixos menors, que són aquests eixos que avui dia aniríem avingudes, podem dir avinguda Tarradellas, avinguda Mistral, però que no són, en realitat, no van d'enlloc en lloc, sinó perquè la raó que era perquè hi havia una carretera abans i per tant es feia allà, o perquè hi havia un canal d'aigua i per tant es feia. Per tant, que és una altra lògica i en aquest sentit em sembla que aquest diagrama és molt clar. Pensem que fins i tot amb aquesta imatge podem veure l'hospital en el fons, podem veure que inclús ja hi havia una casa edificada seguint el format anterior. Per tant, l'Avinguda va ser un projecte meditat, ambiciós i difícil, perquè no era fàcil començar amb un espai que és tot buit i hem d'enderrocar l'única casa que hi ha posada en aquell lloc, no? Precisament. Per tant, aquí és on deixem aquesta hipòtesi, que és aquest misteri de l'Avinguda, sembla que hi ha més enllà d'un misteri, sinó que serà un element que posarà en conjunció tantes iniciatives i entre elles el que el Josely va aportar a Barcelona, que era aquesta idea parisina de que les avingudes, encara que ell no va ser capaç de fer-ne cap, però va introduir un llenguatge, una cultura, una manera de fer diferent que després segurament va ser feta localment amb aquesta actuació de l'Avinguda Gaudí. Tornem a l'hospital, parlem del ple de l'hospital, com s'omple la Mansana i com es projecta la Mansana. Aquest plànol preciós, que també és de l'arxiu d'aquí,
de la planta de cobertes i la planta dels jardins de l'hospital. I sabem que Domènec, en aquesta línia tan racionalista, tan racional que parlava el Joan, havia estudiat molts hospitals. En l'arxiu hi ha una explicació de tots els hospitals que va estudiar, que alguns els havia visitat, però nosaltres ens fixem en dos per realment trobar d'on sortien les seves referències. El primer és aquest, a l'Hospital Lariboisière de París, i el segon és amb Urban de Berlín. No m'allargaré molt perquè si no se'ns faria molt tard, però sí que és veritat que l'Hospital Lariboisière de París representa l'hospital monumental, l'hospital, inclús li deien el Versalles de la misèria, li havien arribat a dir, és a dir, era un hospital que per dintre hospitalàriament tenia els seus problemes, però era espectacular. I en canvi, per l'altre costat, la cosa prussiana de l'ordre i del ben establir-se dintre el terreny, el funcionament. Aquí veiem, és un hospital que, si te'l mires així a nivell d'esquemes, és molt semblant a l'Hospital de Sant Pau. Inclús té el pavelló de cirurgia també és semicircular. Els nuclis de comunicació de les puntes. Ara, clar, Domènec què feia? S'inspirava en aquest hospital, que també té una galeria subterrània, però el transformava en una altra cosa. O sigui, aquest hospital, quan el veus, aquí no hi ha cap foto de l'Urban de Berlín, però estan basats, diguem-ne, amb els hospitals de campanya, estan basats en casernes, diguem-ne, l'origen, encara que evidentment tenen un jardí al mig, etc. Però el Domènec el va transformar, efectivament, en una ciutat-jardí, un hospital en una ciutat-jardí. És a dir, una cosa superracional, supercomplicada i que funcionalment va aconseguir que funcionés molt bé. A més, va aconseguir que ambientalment fos fantàstic. En aquest sentit, i seguint, és bastant sorprenent, encara que no es veu gaire bé, que Domènec inclús s'havia fixat amb París, amb Lariboisière, i amb que en aquestes avingudes haussmannianes, diguem-ne, l'Hospital Lariboisière connectava amb l'absis de l'església de Sant Vincent de Paul, com després l'Hospital de Sant Pau connectaria amb l'absis de la Sagrada Família. Entrant una mica a l'hospital, aquí veiem, hem posat com tallades les dues plantes perquè s'entengui la part hiperracional de la galeria aquesta de l'hospital que uneix subterràniament tots els pavellons i, en canvi, en superfície aquest jardí romàntic amb la topografia, etc. És a dir, aquesta racionalitat que la lliga amb l'art, això que deia el Joan, diguem-ne, és superracional, però a part és una meravella plàstica, diguem-ne. I aquesta, en realitat, és la gran contribució de Domènec, aquesta capacitat d'ajuntar racionalitat amb arquitectura. És a dir... Afegir valor. Sí, afegir valor. L'arquitectura és un fet d'afegir valor. Sabem, a la disposició de l'hospital té diferents episodis molt interessants. El primer és que ell ja, en l'Institut Pere Mata de Reus, ja havia treballat en un hospital i ja sabia que aquestes configuracions acabaven semblant casernes, diguem-ne. Llavors, la primera feina que va fer va ser, que ja es veuen als altres planos, va ser col·locar els pavellons al trespol, al tresbolillo, diguem-ne, per aconseguir aquesta dinàmica, que no es veiessin grans continuïtats de façana, sinó que es veiessin edificis com més aïllats entre els arbres i, per tant, el fet paisatgístic, que en aquell moment s'estava començant també a parlar de la ciutat-jardí, doncs el Domènec també era un pioner en això. Després és molt interessant també el tema d'aquesta diagonal que hem dit que busca la Sagrada Família, que busca el centre de Barcelona, que és la primera avinguda, també és una diagonal que en el propi projecte li afegeix molt valor. És una diagonal que el primer que aconsegueix és generar realment
una simetria o una doble simetria. L'hagués pogut situar en la direcció Cerdà. Hi ha altres hospitals d'aquests que hem vist que estan ubicats en la direcció Cerdà, és a dir, no a nord-sud. No hagués passat res, el propi Domènec diu que l'orientació Cerdà és bona també, és una orientació que també és vàlida. En aquest sentit, evidentment, aquesta orientació és millor, però aquesta orientació li permet aconseguir un eix determinat. Si estigués a l'altra orientació, l'eix es podria moure i li aconsegueix els dos eixos. I aquests dos eixos, el nord-sud i l'est-oest, també li generen la pròpia figura de l'hospital. En aquest sentit, aconsegueix unes longituds molt més grans. Per tant, tu, quan et mous per allà, sobretot a les parts centrals, tens molt la sensació que és molt més gran del que són les tres manzanes d'amplada, perquè vas per la diagonal i hi ha punts on no veus el final. I després, a nivell funcional, és brillant. És a dir, l'eix nord-sud divideix homes i dones a un costat i a l'altre, i l'eix est-oest divideix no infecciosos d'infecciosos. És a dir, és brutal la intel·ligència i la manera de treballar. Inclús hi ha aquest punt una mica macabre que aquí hi ha el pavelló d'entrada i al final hi ha la morgue i l'església. És a dir, tot està pensat. També un efecte d'aquest gir, que ho hem vist en la topografia, és que la topografia Cerdà es va posar paral·lel a la topografia, les corbes de nivell, paral·lel i perpendicular, per facilitar el drenatge, per facilitar la construcció dels carrers, etc. Domènec, en girar, s'ho va poder permetre perquè els edificis efectivament floten, va aconseguir que flotessin en aquest espai, el fet de no posar-se paral·lels ajuda a aquesta sensació de flotar, i a més un efecte, diguem-ne, transgredint la trama, transgredia la topografia i al final va aconseguir que topogràficament un costat i l'altre siguin diferents. En un costat hi ha patis anglesos, en l'altre hi ha una topografia més superficial. És a dir, va enriquir el projecte a base de transgredir o d'aprofitar aquest gir respecte al Cerdà. Llavors, anem al que li diem el llegat urbanístic de l'hospital. Jo crec que hi ha tres elements importants que un és aquesta tradició que hi ha major que la idea de la manzana. Per tant, el que dèiem amb el Lluís, la macromanzana és un element que s'ha realitzat a Barcelona amb aquests 150 anys de desplegament del sistema Cerdà quan els usos ho demanaven. Per tant, en un hospital no n'hi ha prou una manzana, necessitem més. Si hem de fer un escorxador, no n'hi ha prou una manzana, agafem dues. Per tant, en aquest sentit, hi ha unes funcions que justifiquen el per què necessitem utilitzar els mòduls. Per tant, aquí és on el projecte Cerdà oferia aquesta capacitat modular i em sembla que la més gran, com vegem aquí, és la de Sant Pau i, com explicava bé Lluís, la manera com Domènec i Muntaner juga amb aquestes funcions, un esquema funcional que era molt vinculat i on a Europa hi havia una experiència molt gran que era fer un hospital, però en canvi ell arriba a fer aquests blocs però els articula perquè un està simètric amb l'altre o perquè volem donar més valor a les vistes assolellades. Per tant, hi ha tota una riquesa que jo és el que abans deia, que em sembla que l'arquitectura aquí afegeix un gran valor. Però quan mirem com la ciutat es desenvolupa, aquí és una imatge bastant important dels anys, finals dels anys 30, on podem veure que, de fet, els dos monuments estan aquí, però l'avinguda és una reserva, no existeix. Per tant, no és que l'avinguda fos un element especulatiu com potser la Via Laietana havia sigut, perquè era un element que creava noves imatges d'edificis i, per tant, creava valor immobiliari. No, és una reserva de sòl, però està buit. Per tant, en aquest sentit, podem entendre que aquesta idea de l'avinguda que
el Joselí havia posat sobre la taula 30 anys abans, encara no s'havia realitzat. Barcelona no tenia cap tradició d'avingudes. Tenia la tradició sempre d'aquests grans eixos territorials, que era el que havien fet, que malauradament després van ser maltractats. Aquí podem veure el que va passar en els anys 60, quan es fan les autopistes, i es pren la solució més fàcil, que s'enxufen les autopistes en els eixos territorials del Cerdà. Per tant, la Diagonal és l'autopista. La Gran Via, una altra entrada de les autopistes. Aragó fa el contrapàs de la Gran Via. Per tant, aquest va ser un episodi malaurat perquè aquests eixos territorials que s'estan recuperant i estan agafant força, però encara un veu, segueix la Gran Via, deixa la Gran Via, agafa la B23 cap a Sant Joan d'Espí, cap a TV3, i és una autopista, no és més que això. Quan en realitat en Cerdà havia dit són eixos, el territori entra a la ciutat, o la ciutat van al territori. Segurament jo crec que aquests eren uns elements molt importants que no ens podem deixar de pensar, de dir que en fons les ciutats es fan sempre a partir d'uns criteris contundents i clars, com en aquest cas tenia la racionalitat del Cerdà, que després en Domènech a la seva escala la dignifica i la converteix en una meravella, com pot ser tot aquest conjunt de Sant Pau, i que hem d'evitar que aquestes històries perdin valor en l'actualitat i en el futur. Sí. Jo crec que ja apretem una mica. Sí, estem ja bastant. A veure, això és el plano d'emplaçament de l'hospital que va entregar amb el projecte. Un plano d'emplaçament que ocupa tota la ciutat és saber què estàs fent i on t'estàs posant, no? És a dir, és d'una ambició important, i ell ho sabia, no? I en aquest sentit, tot aquest raonament que estem fent així, que estem fent avui, igual que quan hem vist la Sagrada Família en el plano de Google, doncs en el cas de Domènech també té un lloc clar, diguem-ne, en la història urbanística de Barcelona, no? Aquí s'ha colat aquesta, però bueno, explica-la tu mateix. Sí. No, seguint amb aquesta idea, jo crec que el Lluís ha posat sobre la taula, és que podem veure que avui dia una ciutat i on la història, diguéssim, que té tot el sistema del Cerdà, que diem, de l'Eixample, que avui dia estem tan orgullosos, però que no podem oblidar, diguéssim que l'Eixample del Cerdà va ser totalment denostat per en Puig i Cadafalch, fins a uns termes grollers, diguéssim, és a dir, que era el projecte més horrible, diguéssim, i que només en algunes ciutats llatinoamericanes podia haver-hi aquesta espècie d'ignorància com la de Barcelona. En canvi, avui dia, la majoria de persones creuen que té uns valors. I aquests valors estan molt, quan parlem del llegat del Cerdà, i ho podem veure manifestat amb la forma dels equipaments, dels espais públics, d'aquests eixos territorials i, sens dubte, en aquest sistema que podem representar aquí, i podríem fer-ne un altre, destacaria molt la força d'aquesta avinguda. El qual podem dir, no és l'element més important, no, però és un element fonamental, perquè, de fet, segurament l'Eixample Cerdà, a Barcelona, és aquell lloc on hi ha un llenguatge comú que serveix per explicar una ciutat de molts quilòmetres, però que està ric, està ple de riqueses locals o d'escala intermèdia, que són com aquestes que estem parlant avui, i que, en aquest sentit, ens fan pensar que aquest misteri de l'avinguda és un misteri que significa una historieta, és com un que va a veure una pel·lícula i descobreix un argument que ha de ser unitari, fort, però sobretot únic. I a mi em sembla que aquesta és la força que aquest element té, diguéssim, i probablement jo crec que la pila que tu vas escriure, Lluís, ens fa repensar aquesta manera, i avui jo crec que amb aquesta sessió acabem de descobrir que és una avinguda única i que probablement encara l'hauríem de celebrar més del que tu la proposes celebrar. Remata tu.
Aquesta imatge, que és una caricatura de l'Esquella a la Torratxa, ens mostra Domènec i Puig davant del Pla Cerdà. És curiós perquè realment l'ambició dels dos arquitectes era enorme. La relació, primer d'admiració mútua i després d'odi, quasi, que van tenir va ser molt gran, però a Barcelona inclús fins als anys 20 estaven barallant-se a Montjuïc per fer un tros de Montjuïc cadascú. A la Gran Via també s'estaven allà amb una estira... Ai, a la Gran Via, perdó, a la Via Laietana amb una estira i arronsa, etc. Tot això ve d'aquest pla d'enllaços. També jo tinc la tesi, també és veritat que és una tesi interessada, evidentment, però tinc la tesi que el Domènec, amb el text de la reforma, d'alguna manera era una mica un inspirador sobretot en el propi Gaudí, segurament, en el propi Joscelí, perdó, en el propi Puig, perdoneu. Era un inspirador, sí que és veritat que hi havia altres elements tècnics d'enllaços i d'això, però el propi Puig i Cadafalch es va agafar aquest pla d'enllaços com la manera d'aconseguir fer el París del migdia. Sabia, igual tots admiraven París, i en aquest sentit el propi Puig a finals de 1900 va escriure aquest text que diu el Joan, on deia aquesta ciutat nova feta a la moderna és un dels horrors més grossos del món. Eren unes crítiques brutals, diguem-ne. És que avui en dia diríem que això no té lloc, no? Però bueno, en aquest sentit sí que és veritat que el discurs a darrere d'aquest text de Barcelona als anys a venir, que va escriure el Puig, hi havia moltes de les reflexions de la reforma. Els carrers, les avingudes, que anessin les avingudes d'un edifici a un altre, que en les inflexions d'aquestes avingudes apareguessin edificis públics, places, espais públics, també evitar la tàbula rasa al casc antic, una sèrie de coses que el que van portar és que el 1902 Puig entra a l'Ajuntament com a regidor i juntament amb Cambó i pren la iniciativa de muntar el Pla Joscelí, de muntar el pla d'enllaços que guanyarà Joscelí. En aquest sentit, i aniré molt ràpid, és molt curiós, i això també és una tesi que algú hauria d'investigar, és molt curiós que just en aquell any Joscelí hagi guanyat el Prix de Rome, que és una beca per anar a l'Institut Francès d'Itàlia a estudiar els monuments de Roma i és el súmmum de l'educació Beaux-Arts. En aquest sentit, el concurs també és curiós que el lema que hi posés es digués Romulus, fent referència a Roma. D'alguna manera, no sabem ben bé com Joscelí va guanyar aquest concurs, perquè era un arquitecte molt pobre, tenia aquest Prix de Rome, però era ficar-se en un embolic important. No sabem ben bé què va passar, ens podem imaginar algunes coses, no tenim proves, però sí que és veritat que amb Joscelí Puig va aconseguir el que volia, que era un arquitecte Beaux-Arts que va fer un projecte força interessant. També és veritat, i amb això una mica la desgràcia o la gràcia del Pla Joscelí, la sort de Cerdà, que el Pla Joscelí no es portés a terme completament, és que aquí Cambó i Prat de la Riba no eren Napoleó III i Puig no era Haussmann. I això és bàsic de saber, no? I aquí ara entraríem en política, però és molt tard. Però en aquest sentit és interessant saber això. I en aquest sentit també hem tingut la sort que només s'han fet les avingudes realment estrictament necessàries. I ja avanço cap al final. En aquest sentit, també, i aquest és un plano tret del mateix que es va fer per l'exposició Sabà i la Barcelona del Futur, que va comissariar el Joan. En aquest plano volíem remarcar, i hem posat l'hospital, volíem remarcar que l'hospital és un pla dintre el pla.
És a dir, té un pla dintre, el propi hospital és un pla que s'ha anat desenvolupant, el va desenvolupar Domènec Roura posteriorment, després s'ha fet l'hospital nou, que té unes característiques diferents, però l'ha pogut englobar a les pròpies mansanes i al propi pla, i en aquest sentit és molt interessant que tingui vigència. És com el Pla Cerdà, que segueix vigent. La gran força del Pla Cerdà és aquest. I tornant una mica al tema aquest que dèiem de l'estructura i del suport, Manuel de Solà Morales també deia: per fer ciutat hi ha dues coses necessàries, una infraestructura de suport i una idea d'urbanitat. Quan més ferm el suport, més flexible el resultat. I és la mateixa flexibilitat la que inclou a la retícula, sense problemes, peces de major mida com les del Clínic, Escola Industrial o Hospital de Sant Pau. La fermesa del suport és la penyora de la llibertat arquitectònica. En aquest sentit, aquí veiem a l'hospital ja molt avançat, l'any 1914, la Sagrada Família també molt potent, i encara tenim el buit. Aquella planta que ensenyava el Joan seguia així, però els dos edificis estan implantats, un amb la seva potència escultòrica, l'altre amb la seva trama i amb la seva lligat amb Cerdà i lligat amb el centre de la ciutat. I en aquest sentit, Domènec, tant en les estructures arquitectòniques com urbanes, sempre fa un salt màgic, el que dèiem, de l'estructura racional a la idea arquitectònica, de la lògica impecable de l'estàtica a l'historicisme d'una torre de cantonada perfectament integrada. En definitiva, aconsegueix treure de la contradicció complexitat. I, d'alguna manera, deixaríem amb aquesta imatge des de l'hospital cap a la Sagrada Família, acabaríem la presentació. No sé, Joan, si vols fer un tancament. No, simplement, a mi em sembla que probablement, no sé si els hi hem aclarit molt, però el que sí hem posat sobre la taula és que és un misteri. Aquí hi ha molts projectes que a vegades sí que hi ha un patró, hi ha un amo, diguéssim, un alcalde, com el Gaudí estava acostumat a tenir clients que li eren molt fidels. El Domènec demostra tota una altra posició i segurament el que té interès veure que aquestes dues figures avui dia estan idealitzades i materialitzades en aquesta avinguda, per tant que aquest misteri l'hem tractat, sobretot el que el Lluís ha fet i que jo he mirat d'acompanyar una mica, però que de fet és entendre que a vegades hi ha condicions de misteri que no som capaços d'interpretar amb seguretat, però que en canvi podem trobar algunes pistes de dir segurament Joselí va aportar a Barcelona aquesta idea d'avinguda. Poca altra cosa. Va crear un llenguatge i una cultura d'un urbanisme científic bosartià que després va ser realitzat en els anys 20 per fer tot el sistema de l'exposició de Montjuïc. Va ser el que va donar ales a aquest sistema, en el fons. Si no, no es hagués pogut fer mai. Però no va ser ell mateix que va fer-ho. Per tant, en aquest sentit, entendre que la racionalitat que va posar sobre la taula el Cerdà la va entendre molt bé el Domènec i la va fer seva i la va fer una cosa que ningú es podia imaginar que podia fer. Diguéssim que la racionalitat traslluís qualitat i bellesa. I em sembla que aquest és el que el Domènec i Montaner ens ha donat en la història de Barcelona. Per tant, entendre que tot això, després aquesta idea de misteri, significa que hi ha uns elements que van jugant i que avui dia ens fan que aquest espai és un espai entre dos monuments fonamentals de la ciutat, però que a la vegada, quan un fa una promenade, seguint els francesos, entre aquests dos monuments, el que es troba és una ciutat molt domèstica. Què hi ha en els edificis al voltant de l'Avinguda Gaudí? Són edificis molt normals i molt domèstics. I crec que aquesta és la força en general de Barcelona, que la monumentalitat no és una cosa sagrada, no és una cosa que es porta al límit, com pot ser a Viena o en altres llocs de tipus. No, Barcelona no s'ho ha pogut permetre mai això, però en canvi sap jugar amb aquestes i per tant aquest concepte que tu has posat sobre la taula del Ministeri em sembla que ens pot ser útil de deixar-nos una reflexió encara oberta que podem pensar-la de moltes maneres. Gràcies.
Lluís, sènior, algú? No. Ha sigut una lliçó tan potent que potser estem ja una mica aclaparats per la pròpia lliçó. Però no dic que ha sigut una lliçó prou interessant i llarga i potent com perquè ja estiguem una mica aclaparats i que puguem anar ara baixant per l'Avinguda Gaudí, anant reflexionant sobre el que ens heu dit. Gràcies.